Importància de la disciplina dels nens i l'honor dels vostres pares. Trena un nen en el camí que ha de seguir, i quan sigui vell, no se n'allunyarà. Proverbis 22, 6. Els pares, ells aquí, els fills són una herència del Senyor, i el fruit del ventre és la seva recompensa. Salm 127, 3. Qui estalvia la seva vara odia el seu fill. O qui l'estima el castiga a temps. Proverbis 13, 24. En el temor del Senyor hi ha una gran confiança, i els seus fills tindran un lloc de refugi. Proverbis 14, 26. Castiga el teu fill mentre hi hagi esperança, i que la teva ànima no perdi el seu plor. Proverbis 19, 18. La bogeria està lligada al cor d'un nen, però la vara de correcció l'allunyarà d'ell. Proverbis 22, 15. No rebutges la correcció del nen, perquè si el pegues amb la vara, no morirà. Colpejaràs amb la vara i alliberaràs la seva ànima de l'infern. Proverbis 23, 13 menys 14. La vara i la reprovació donen saviesa, però el nen deixat a si mateix fa avergonyir la seva mare. Proverbis 29, 15. Corregeix el teu fill, i ell et donarà descans. Sí, donarà delit a la teva ànima. Proverbis 29, 17. I tots els teus fills seran ensenyats pel Senyor, i gran serà la pau dels teus fills. Isaïes 54, 13. Estima el seu fill li fa sentir sovint la vara, perquè al final pugui gaudir d'ell. Que castiga el seu fill s'alegrarà en ell i se n'alegrarà entre els seus coneguts. Qui ensenya el seu fill entristeix l'enemic i davant els seus amics s'alegrarà d'ell. Encara que el seu pare mor, és com si no hagués mort, perquè n'ha deixat un que s'assembla a ell. Mentre va viure, el va veure i es va alegrar d'ell, i quan va morir, no es va afligir. Va deixar darrere d'ell un venjador contra els seus enemics i un que pagarà bondat amb els seus amics. Fa massa del seu fill li taparà les ferides, i les seves entranyes es torbaran a cada crit. Cavall no trencat es torna testarut, i un nen deixat a si mateix serà obstinat. Queja el teu fill, i t'espantarà. Juga amb ell, i et portarà a la pesadesa. Pliguis amb ell, no sigui que tinguis pena amb ell, i que al final cruixis les dents. No li doneu llibertat en la seva joventut, i no feu l'ullet a les seves bogeries. Dobla-li el coll quan és jove, i colpeja-li els costats mentre és un nen, perquè no s'obstingui i et desobedeixi, i així entris al teu cor. Castiga el teu fill i fes-lo treballar. No sigui que el seu comportament lascif sigui una ofensa per a tu. Gracida 30, 1 menys 13. A nens, honra el teu pare i la teva mare, perquè els teus dies s'allarguin a la terra que el Senyor, el teu Déu, et dona. Èxode 20, 12. Fill meu, no menyspreu la correcció del Senyor. No us canseu de la seva correcció, perquè el Senyor corregeix a qui estima, fins i tot com un pare el fill en qui es delecta. Proverbis 3, 11 menys 12. Els proverbis de Salomó. Un fill savi alegra el pare, però un fill insensat és la pesadesa de la seva mare. Proverbis 10, 1. Escolta el teu pare que et va engendrar, i no menyspreis la teva mare quan sigui vella. Proverbis 23, 22. Fills, obeïu els vostres pares en el Senyor, perquè això és correcte. Honra el teu pare i la teva mare, que és el primer manament en promesa, que et vagi bé i que visquis llargament a la terra. Efesis 6, 1 menys 3. Honra el teu pare amb tot el teu cor, i no oblidis els dolors de la teva mare. Recorda que d'ells vas ser engendrat, i com pots recompensar-los les coses que han fet per tu? Gràcies 7, 27 menys 28. Culteu-me al vostre pare, fills, i feu-ho després, perquè estigueu segurs. Que el Senyor ha donat honor al pare sobre els fills i ha confirmat l'autoritat de la mare sobre els fills. Honra el seu pare fa l'expiació dels seus pecats, i qui honra la seva mare és com qui emmagatzema un tresor.
Honra el seu pare tindrà alegria dels seus propis fills. Quan faci la seva pregària, serà escoltat. Qui honra el seu pare tindrà una llarga vida. I qui és obedient del Senyor serà un consol per a la seva mare. Tipus del Senyor honrarà el seu pare i farà servei als seus pares, com als seus amos. Honra el teu pare i la teva mare amb paraules i fets, perquè una benedicció vingui sobre tu d'ells. Que la benedicció del pare assenta les cases dels fills, però la maledicció de la mare arrenca els fonaments. Us glorieu en la deshonra del vostre pare. Que la deshonra del teu pare no és glòria per a tu. Que la glòria d'un home prové de l'honor del seu pare, i una mare deshonrada és un oprobio per als fills. Fill meu, ajuda el teu pare en la seva edat, i no l'entristeixis mentre viu. Si li falla l'enteniment, tingueu paciència amb ell, i no el menyspreis quan estiguis en totes les teves forces. Que l'alleujament del teu pare no s'oblidarà, i en lloc dels pecats s'afegirà per edificar-te. El dia de la teva aflicció serà recordat, els teus pecats també es fondran. Com el gel en el bon temps càlid, qui abandona el seu pare és com un blasfem, i el qui enfada la seva mare és maleït, de Déu. Siracide 3, 1 menys 16. Disciplinem els nostres fills, ploraran ara, però gaudiran en el futur. Si no disciplinem els nostres fills, gaudiran ara, però ploraran en el futur. Els nens són el futur del nostre país. Però si envelleixen sense disciplina, quin serà el futur del nostre país? Tots els mals hàbits d'un adult són aquells que no van ser corregits ni disciplinats quan només era un nen. Hem de criar fills que temin, estimin i obeeixin Déu. Vaig agafar un tros de fang viu i la formava suaument dia a dia. Vaig tornar quan passaven els anys. Era un home al que vaig mirar. Cara portava aquella primera impressió. I el podria canviar mai més.